Si algun llenguatge de transmissió sofisticat hi ha al món és el de la cuina. I si alguna cosa va passar, va ser que 900 persones participant en un simulacre en el qual tots ens intentàvem comportar com ens hauríem de comportar si volguéssim ser sostenibles, les nostres consciències van quedar sacsejades, però també els nostres sentits. És tan important que els aliments siguin de proximitat, com que en siguin de l'estació en la qual vivim, com que estiguin al màxim d'aprofitats. Per tant, són tres variables específiques. O sigui, no es pot entendre un aliment sostenible que pivoti al voltant de l'alimentació que no tingui en compte aquestes tres variables. De totes les accions al voltant, digue-li, del quilòmetre zero conceptual o d'aquesta sostenibilitat, és que una institució que acaba d'arribar a un barri, acaba d'arribar en termes històrico-sociològics, s'hi dediqui, no? I mimi, i s'expliqui, i convidi, i interactuen aquells que són més propers. Tots els diferents agents que han participat en això, nosaltres considerem que són coautors d'aquest projecte, no? Perquè han pogut desenvolupar allò que ja fan a dins d'aquest context, i per tant nosaltres no només és cooperatiu, sinó que té autoria compartida. Les associacions tenim un paper com de fons de coneixement específic, no? Dins de l'àrea de disseny industrial, dins de l'àrea de disseny gràfic, moda, arquitectura, on nosaltres estem constantment nodrint d'idees al comissariat, que va marcant una línia i que nosaltres anem intentant omplir de contingut. I era una manera de posar a prova la ciutat, de posar-nos a prova nosaltres com a cuiners d'un restaurant de nivell, de fer una cuina popular que fos suculenta, que fos divertida i que tingués un sentit, sobretot. A Massat General demostrem que l'elit, que el luxe, és el coneixement, és saber. I ho fem a través dels aliments. Si tu saps què passa al voltant d'aquells aliments que estàs menjant, és el gran luxe. Massat General és intentar figurar al màxim l'ocasió en què tot ha de ser, no? I efectivament aquí el que volíem era posar a prova la ciutat des del punt de vista de la sostenibilitat alimentària, és a dir, fer un gran esdeveniment, un banquet en el qual totes les decisions preses estiguessin alineades amb aquest objectiu. El repte més complex que era entrar en el terreny de la sostenibilitat i veure com des del disseny hi ha moltes coses a proposar que obren les portes a fer les coses d'una altra manera, no? No és treballar amb 52 cuiners, és treballar amb 52 persones convençudes i motivades. I aquests 52 cuiners motivats fan la força o el resultat d'un equip de 150 persones. La motivació triplica les persones per tres. El dinar es va constituir a partir de dues estratègies, una conrear enciams de proximitat i l'altra espigolar aliments, no? Va espigolar els comerços de proximitat, a Mercabarna, fins i tot un petit espigolament, diguem-ne, agrícola, no? Aliments que, si no ens haguéssim posat tots els actors de la cadena alimentària o del cicle alimentari en acció, s'haurien desaprofitat. Jo ho vaig veure clar des del primer moment. Les migues és el pa que llancem, però que ve de la terra, que és el blat, que és la base, el que us deia abans. I després, a sobre d'aquestes migues, hem de muntar una petita obra, un petit apunt del que és tot aquest espigolament, que no deixa de ser aliments que surten de la terra. Hi ha enciams, hi ha verdures, hi ha arrels. I era com mostrar la terra, la nostra terra, a nivell gastronòmic. En el moment en el qual va sortir la primera font de migues, el Dani Pulmón i el seu cor a capella va començar a cantar Aleluia i caminant per la plaça l'únic que veies era gent feliç menjant aquelles migues i el globus inflant-se. Veies que havíem construït una plaça, veiem que havíem construït un mercat, veies que era el lloc on la gent s'aglutinava per trobar-se, per fer cua, per quedar. Una manera diferent de fer ciutat que intenta revertir els processos tradicionals. En lloc de dissenyar una plaça per generar activitat, genera activitat a la plaça per veure quins desitjos, quines pulsions, quines necessitats no cobertes aquesta plaça té. I a partir d'aquí comença a prendre decisions de disseny. Que no només és la possibilitat de colonitzar i de fer i de desplegar uns continguts, sinó que toca fer-ho d'una determinada manera, perquè el fet de que sigui una cosa desmuntable, àgil, que hagi de durar 2 hores, que l'hagis de mesurar l'esforç respecte
els beneficis, etc., no treu que ens mereixem instal·lacions efímeres de gran qualitat. No? 900 platos, 900 vasos i 900 tenedores. Criterio es este, platos de alguna manera que en principio se van a tirar, como pueden ser restaurantes que han tenido mucha batalla, pues en vez de tirarlos, darnos cuenta que eso se puede seguir reciclando y utilizando. Ese es el criterio. Nosaltres el que estem aquí és aportant una dramatúrgia que faci que tot això es visibilitzi, tot això es comprengui, tot això es comparteixi, i si nosaltres el nostre repte era concretament i per raons de sostenibilitat fer un menjar acotat en un espai-temps i per 900 persones, tot aquest projecte, a més, tingués la capacitat de comunicar amb molta més gent, no? I el fet de donar-li aquesta dramatúrgia, una de les coses ha estat donar-li una dimensió de comunicació molt més gran que el fet en si. Aquest projecte ha posat en evidència que convocar a l'espai públic o a la plaça, actors, veus en la distància, que estan parlant del mateix però que no es coneixen, genera noves realitats, no? Jo crec que és potser una de les virtuts màximes d'Assaig General. Convocar a veus en la distància i que es posin a parlar totes a la vegada i compartint. No? El to que va agafar tot, vull dir, va evidenciar doncs, que aquesta suma d'energies, de gent fent coses amb unes escales molt diferents, no? que poguessin cabir doncs, a la veïna que té a la seva terrasseta i amb un centre d'investigació doncs, super high-tech, doncs, que s'entengués doncs, que realment això és una qüestió per a tractar des de totes les capes i que tots ens hem d'entendre i hem de sumar esforços. Tots aquests que han anat intervinguent avui saben, no?, que des del món del disseny aquestes coses poden passar. No? I ja passaven d'una altra manera en altres formats, però ara el món del disseny les ha aglutinat, no? I els ha donat aquest primer gran valor afegit, no? Que estan junts i ens anan traficant un cert coneixement, no? I unes certes intuïcions i un cert talent de moltes persones. Ostres, el que ha passat ha canviat de pantalla. No? És un assaig general, és un simulacre, i per tant, lo interessant de tot això és que ho tinguem documentat perquè tenim la voluntat de que sigui copiable, sigui repetible, sigui escalable, sigui exportable, i per tant sigui útil més enllà del fet en si. Jo crec que aquesta és una bona lliçó apresa, de la qual estic convençut que sorgiran nous projectes que molen aquesta línia, no? De posar a prova, assajar la ciutat. L'espai públic ha d'estar preparat per totes aquestes coses, però aquestes instal·lacions necessiten disseny. I necessiten, per tant, dissenyadors, codissenyadors, etc. No? I que el disseny no només passa per això, la tradicional autoria de l'objecte... No, aquest cas ha sigut, una vegada més, convocar gent que ja està fent coses, però posar-les d'una determinada manera perquè produeixin l'acompanyament i l'escenografia màxima possible per dignificar molt una acció de comunicació d'aquest nivell. Dum, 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 dum. Once more, why did those days end?
Mira, mira.